la capçalera de l'església, que forma com una petita plaça amb el mercat central i la llotja dels mercaders. És fruit del treball dels genovesos Giacomo Bardesi i Antonio Aliprandi, i de Bernardo Pons. És, sens dubte, la part més impressionant de l'exterior del temple. A aquesta façana se li va afegir una plataforma elevada, a manera de tribuna. Es van obrir unes petites habitacions a baix, conegudes com covacueles o caselles de Sant Joan, i es van instal·lar tendes de coses usades, ferralla o simplement com prolongacions del mercat. A dalt, es van col·locar les estàtues de Sant Francesc de Borja amb la corona del seu ducat, Sant Joan Baptista, Sant Lluís Bertran i Sant Joan l'Evangelista, d'esquerra a dreta. Aquestes escultures van ser realitzades per Leonardo Juliol Capuz i Felipe del Corral. La rematada de la façana consta d'un campanil triangular, amb el rellotge i tres balcons de forja, flanquejats per columnes salomòniques. El campanil està rematat per les estàtues de Sant Vicent Màrtir, Sant Vicent Ferrer i Sant Llorenç Màrtir. Al centre, sobre una piràmide amb una esfera, descansa un àguila, amb un tinter en el bec simbolitzant a l'evangelista que fa de panell i és coneguda com el l'ocell de Sant Joan. Al centre, sota un teulat de pedra, se situa una imatge de la Mare de Déu del Roser, flanquejant dues estàtues dels titulars de la parròquia. A la façana principal, que recau al final de l'avinguda del Baró de Càrcer, coneguda popularment com l'Oest, tenim una porta sota un gran òcul de pedra. Aquest, possiblement és d'origen medieval, sempre s'ha mantingut encegat i destaca per l'enorme magnitud del seu perímetre. Podem veure a la mateixa façana una àguila alegòrica de l'Evangelista i el bé del Baptista. A la part que dona al mercat central es van introduir una sèrie de finestres rectangulars a la part superior, quedant també inclosa la portada lateral, però aquesta remodelació també va quedar inconclusa i no es van arribar a encegar totes les antigues finestres gòtiques, gràcies al que avui dia es poden contemplar com a vestigi de la primitiva obra. A l'altre lateral, el qual forma angle amb la capella de la Comunió, a la plaça de la Comunió de Sant Joan, al costat de la porta d'entrada es mantenen dos arcs gòtics amb fonaments en el mur.